Fem aquesta feina de reconeixement perquè em sembla que és important. En el fons estem dient que la societat sabem què és el que esteu fent i que us ho agraïm, no? I per tant això em sembla que dies així tenen aquesta transcendència. D'amo, no? Nosaltres en tenim un. És a dir, a qui servim és a un, que és el ciutadà, no? Els ciutadans i les ciutadanes, a la gent. Amb una cosa que és molt important, que és garantir els seus drets i llibertats, no? És a dir, vosaltres esteu a grans aglomeracions doncs, en la que la gent està gaudint moltes vegades, en llocs estratègics doncs, vigilant, garantint que la vida funcioni, parant la taula. A vegades dic, nosaltres parem la taula, no? Parem la taula, garantint que tot estigui endreçat perquè els ciutadans puguin doncs això, gaudir, no? del plat, de la vida, de la festa, del pàrquing, de les instal·lacions, de la fàbrica, de tot. I que pugui la vida funcionar en pau i en llibertat.